Queden encara 7 mesos per l'octubre, el mes on normalment es feia la mostra d'entitats de Cardedeu, però aquest any això canvia. Per aconseguir un estalvi econòmic a partir d'aquest any, la mostra d'entitats es farà conjunt amb la Fira de Sant Isidre. És per aquest motiu que ja s'ha començat a fer la primera reunió tan aviat, perquè es pugui coordinar bé amb l'organització de la Fira. Associacions o entitats que intenta ubicar-ne 30 que a més et facin 3 activitats cadascuna. Ells realment necessitarien saber quants de vostès estarien interessats a participar-hi. En aquesta reunió es va explicar a les entitats el nou funcionament i es va demanar una confirmació en un plaç d'una setmana per saber si participarien en el que és la mostra d'entitats d'enguany. Així, cada entitat va anar dient la seva proposta. 4 dies és massa. Però al principi sí que participa. El dubte és si voldrem estar o no voldrem estar. Que abans muntàvem un campament de mostra... L'opinió general sobre fer aquest canvi es valora positivament, ja que cap entitat va fer cap comentari en contra de la proposta, però en canvi sí que es va sentir algun comentari conforme que els sembla bé passar la mostra d'entitats de l'octubre, quan ja han començat el curs de les entitats, al maig que s'està acabant el curs i es prepara el proper. El que encara no se sap segur és que la mostra d'entitats passi a ser bianual o anual com fins ara. La Diputació ens mantindrà la mateixa subvenció que teníem fent la mostra d'entitats. La diferència és...